La llei de normalització lingüística està aquests dies de precampanya en boca d'alguns polítics, però mentre que uns s'advoquen per la seva desaparició, la llei compleix la setmana que ve 25 anys de vigència i Administració i Empreses Culturals s'han preparat tot un seguit d'actes reivindicatius. S'han preparat 9 concerts i 5 conferències impartides per líders de grups catalans que actualment estan triomfant en el món de la música, com Manel, Mishima, Pau Riba i Antònia Font. La intenció és arribar a la població que menys utilitza el català, com és el jovent. En la música i la involucració d'empreses culturals privades, com el Cultura Club i el Festival Alternatilla, el català estarà en àmbits molt diversos. Precisament, les dues empreses han volgut destacar l'alta qualitat dels grups actuals en català. Una llei que si visquéssim en un altre país segurament se modificaria per adaptar-la als temps moderns. Però ara per ara és que tenim i hem de conservar i l'hem de conservar durant molts anys. La gent que vivim en el món de la música, per exemple, en Cultura Club ho té referent i nosaltres també, és que ha estat fàcil per nosaltres enguany apostar per aquest tipus d'artistes, cosa que altres anys hi ha hagut polítiques de normació lingüística que no han estat adequades per pressions de sortir grups per defecte amb una llengua. Jo crec que això és el que s'ha d'aprendre d'aquests 25 anys, és que ella per ella mateixa camina i va creixent i ho hem d'ajudar, però en coherència.